Em vaig de Cala Pedrosa pel mateix camí que fa ziga-zaga, pujant ara la muntanya. No és massa complicat ni difícil. Al fons, una barqueta. Camí de tornada. Al fons, el porxo d'en Borrell, una caseta de pescadors que estan reformant. El camí és a trossos molt bo.
s'ha de reconèixer. Aquí al fons, la cala d'en Roig. Res, una escletxa entre roques, sense pensar de trobar-hi sorra de cap classe. Maco. Al fons, la cala del Porxo. Fantàstica. Molt gotes. O sigui que des de l'altra banda. Tamariu a l'altre costat.